Soc Joan de Xàbia, de Marina Alta. Us convido a vindre al meu poble i a la Marina Alta i a fer camí. Així tenim el Montgó, que també és una bona ruta per poder anar a pujar-la i baixar per l'altre costat. Hola, jo soc Maite, de Xàbia també, i de la Marina Alta. I com ha dit Joan, us convidem a vindre aquí, a conèixer les nostres terres, a part de Xàbia, tota la Marina Alta, i ja sabeu que tenim molt bones rutes, que teniu que estar en el camí amb nosaltres, i a part d'ensenyar-nos tot el que és la terra, la cultura, la història i tot el que tenim aquí, en esta terra que també és vostra. Vinga, us convidem. Us convidem en casa quan vulgueu.